Jo ahir vaig estar al carrer Mas, allà a la també, a la seu de la CUP. jo també vaig estar tota la tarda. No cal, mira, tothom fent això, no cal. Rajoy, subimos de la CUP! Per favor, home! S'estan portant... Per favor! Podien haver hostiat a tots. Ens podien haver hostiat a tots i no ho hem fet.